cafès. I com tractem l'estat espanyol que no es parla català respecte a això? Els tractem com a estrangers i en conseqüència fem el que fem nosaltres a Alemanya, que és pagar. I per això n'hi ha 23, perquè si no paguéssim no n'hi hauria 23, malgrat la filologia romànica. Fem el mateix que fem als Estats Units, que és pagar. I si jo, malgrat que els Estats Units estudien el que faci falta i de tot, si no paguéssim no n'hi hauria tantes. O no paguem, perquè al fons ja paguem els nostres impostos i hem d'exigir amb els nostres impostos que aquestes universitats s'ensenyin. Llavors, com que m'ha estat aquest dubte, no han fet res. I com que no han fet res, s'ha quedat com s'ha quedat. Teoria, ja paguem els nostres impostos. Per tant, hem d'exigir que sigui el mateix estat espanyol que està pagant les universitats que reclami les universitats que s'ensenyi català. Pràctica, això no serveix. Perquè la demostració pràctica ha demostrat que això no serveix. Conseqüència, a partir d'ara, pagarem nosaltres aquests estudis per tal de tractar les universitats espanyoles com les alemanyes, les italianes, les franceses i les nord-americanes i a través de pagar a veure si aconseguim un mateix nivell de quantitat. Doncs nosaltres, diguem-ne, posar aquesta mitjana de 12.000 euros a cada universitat espanyola, si la universitat vol, ho farem. Jo crec que és bo que la primera vegada que Catalunya porti un pavelló a Venècia no opti per una qüestió tradicional, no opti per una qüestió fàcil i opti per una qüestió que genera debat. En bo i en dolent, i que poc, jo crec que és bo, perquè el primer, si ets un entre 200, has d'intentar ser, diguem-ne, d'una altra singular. Em perdoneu, però és que el de Venècia em fa por que algú es pensi que el dia de la inauguració hi haurà un Quim Monzó que farà un discurs i que TV3 hores va en directe i que es vendran un munt de quadres. No és això. Tant és important ser-hi, importantíssim. Com valorarem el resultat? Doncs no enguany, sinó al cap de 4 o 5 participacions que veurem si, diguem-ne, l'art català ha acabat tenint un pes específic en el que mostra la Bienal. Ara, el que és cert és que el govern de la Generalitat Valenciana no ha manifestat en cap moment la seva voluntat de participar en aquest projecte conjunt. Ja està. Sí, però en el cas de la Generalitat Valenciana jo crec que és una qüestió, i en el cas del País Valencià en general és una qüestió, diguem-ne, del que ha succeït des de la transició fins aquí al País Valencià i al conjunt dels nostres territoris, on jo crec que tots ens hem equivocat en una part o altra i en un tant per cent o altra pel que fa a saber construir un espai comú lingüístic i cultural. Ens hem equivocat tots. Suposo que uns més i uns menys. I d'aquesta suma d'errors es fa que el País Valencià encara estigui en aquesta situació.